Hola, molt bona nit. La gran especulació immobiliària que hi ha hagut en aquest país en els últims anys comença a passar factura. Avui farem un viatge per descobrir propietaris enganyats que han vist com els estalvis de tota la vida desapareixien sota una piqueta. La ingenuïtat d'alguns i la cobdícia dels altres han contribuït a crear uns abusos urbanístics espectaculars. I ara, alguns d'aquests escàndols arriben a les pantalles, per exemple de la Gran Bretanya, i soscaven del tot la credibilitat d'invertir a la costa mediterrània. Hem de tenir en consideració que del més del 1,5 milió de cases en mans d'estrangers a Espanya, unes 800.000 són de propietat britànica. Fa anys que aquest sector era el motor de molts projectes de turisme residencial. I ara descobrirem per què el somni d'una casa al sol està en plena crisi. Des de fa 4 anys, Inés Rix, una britànica establerta a Marbella, té un negoci de subhasta de cases de compatriotes seus a la costa andalusa. Com que la subhasta també serveix per mostrar com està el mercat immobiliari, Inés és molt coneguda a la premsa britànica, sempre pendent del preu de les cases a Espanya. Hi ha gent molt preocupada que no pot vendre les seves cases perquè tenen un valor tan baix que no cobreix la hipoteca. És a dir, necessiten posar-hi diners per liquidar-la i no en tenen. Estan molt fumuts. La majoria dels venedors ja han acceptat que han de baixar el preu de les cases. No hi ha elecció. Ara m'ofereixen rebaixes significatives. S'han adonat que s'han d'espavilar i agafar el que puguin. Hi ha 13 propietats en venda, amb preus que van dels 150.000 als 750.000 euros, des de cases de residents que tornen a Anglaterra fins a terrenys comprats com a inversió. A Anglaterra, Sid Siddiqui espera notícies d'Inés. El pis que va comprar sobre plànol a Mojácar fa 2 anys per 235.000 euros és a la venda. Amb un euro fort, la hipoteca li costa més en lliures. I no és tan fàcil llogar-lo com es pensava. Hola. Hola, Sid. Soc Inés de Direct Auctions. Hola, Inés. Com estàs? No hi ha hagut gaire gent interessada en el teu pis, però això no vol dir que no n'hi haurà. No se sap mai, és una subhasta. D'acord. Tenim un preu mínim de 215.000. Vols abaixar-lo? Sí, crec que el podem baixar a 200.000 com a màxim. 200.000. D'acord, molt bé. Fantàstic. De moment rebaixem 10.000 euros. Genial, moltíssimes gràcies. Et trucaré després. Gràcies. Gràcies. I que tinguem sort. Adéu. Bona tarda, senyores i senyors. Comencem. Moltes gràcies a tothom per venir. Benvinguts a l'última subhasta a Marbella abans de l'estiu de Direct Auctions. No és tan sols la baixada de preus el que espanta els britànics. Len i Helen Pryor, jubilats, es van establir a Vera, Almeria, el 2003, un cop acabada la construcció de la seva casa, sense imaginar-se que era il·legal. El contracte amb el constructor posava que aconseguiria totes les llicències. Era una casa preciosa, oi, Len? Perfecte. Mai vam pensar que no era un bon lloc per a nosaltres. Érem a casa. Era el paradís. I de cop, el cel es va convertir en un malson. Nosaltres no en som els responsables. Per què hem de pagar per això? No tenim més diners. Fa 6 mesos, quan la seva casa encara estava dreta, es va presentar a la porta de la seva finca un grup d'operaris de la Junta d'Andalusia amb una ordre d'enderrocament.
Hi havia excavadores i camions. Vam trucar als advocats i ens van dir que no podien enderrocar la casa, que no ho podien fer. Tinc problemes de cor i em va pujar tant la pressió que em vaig desmaiar. Haver d'esperar l'ambulància per portar-me a l'hospital va retardar tot el procés. Si no, crec que haurien enderrocat la casa amb els mobles a dins. Va començar a arribar gent. Espanyols que no coneixíem i ens van ajudar a treure els mobles de la casa. Un cop la casa va estar buida, davant l'estupor i la confusió dels seus propietaris, va ser enderrocada. You go? You can go. Hola. Hola, José, Andrade. Els Pryor ara estan esperant una compensació de l'Ajuntament de Vera mentre viuen al garatge, convertit en vivenda. Buenos días. Buenos días, vecino. El seu veí José els ha ajudat amb les obres. Aquí problema ninguno, porque tienen todos sus papeles, todas sus licencias en orden. Aquí el problema está en la Junta de Andalucía. Ese es el problema. El por qué, pues no se sabe, no lo sabemos. Amb una resposta escrita, la Junta d'Andalusia va explicar que la casa es va construir en sòl no urbanitzable. Avisat per la Junta, un jutge va dictar l'ordre d'enderrocament. La Junta la va executar perquè l'Ajuntament es va negar a fer-ho. Anglaterra s'ha convertit en un cas mediàtic de referència. The holiday homes being targeted by the bulldozers. I would like the King of Spain to come down and look at my bubble. Quan estàvem fent el programa, la història dels Pryors era tota la premsa britànica. Era una notícia molt important. Hi havia molta cobertura. Nosaltres hi vam anar immediatament i vam gravar l'enderrocament. Va ser traumàtic, horrorós. Una parella que es pensava que la construcció era legal, que havia posat totes les seves esperances en aquella casa i a viure a Espanya, va veure destruïdes les seves il·lusions. Va ser tràgic per ells. Linda Brennan i Terry Venable són víctimes del que la premsa britànica anomena land grabbing, robatori de terres. Una llei del País Valencià permet expropiar en nom de l'interès social i s'utilitza per construir urbanitzacions o camps de golf. Hi ha 20.000 denúncies al Parlament Europeu en contra d'aquesta llei. El 2002, la Linda i el Terry van comprar una casa als afores sense saber que estava dins d'un pla per urbanitzar. Vam visitar altres cases, però vam veure aquesta i vam pensar: sí, aquesta pot ser la dels nostres somnis. Crec que la clau va ser que estava aïllada, perquè no volíem estar en una urbanització. Allò era el jardí, i a dalt pots veure on es comunicaven el magatzem amb la casa. Per aquí teníem el magatzem i el garatge, i després un espai i una paret. Ho van perdre tot. Van construir la vorera i el carrer a tocar de la casa. Tot això ho hem perdut i estem exposats al trànsit i als vianants. L'anglès que els va vendre la casa no els va avisar dels plans, si és que els sabia. Però el que ha sorprès milions d'espectadors de televisió a Anglaterra és que es pot expropiar part d'un terreny particular per construir més cases particulars. No ens ho podíem creure. Quan vam comprar no hi havia programes de televisió sobre aquesta llei. I després, un cop aquí, pensàvem: oh, pobres, ha de ser horrible, sense pensar que ens podria passar a nosaltres. Pensàvem que estàvem fora de perill, envoltats de peres i de raïm, fins aquell diumenge horrorós en què dos senyors ens van entregar un document en què ens avisaven que havíem d'anar a l'Ajuntament immediatament.